Hola, què tal? Benvinguts a The Beer. En aquesta ocasió tenim amb nosaltres a Ricochet Robots, aquest joc d'Alex Randolph, el que poden jugar d'una a 10 persones, que tinguin aproximadament 10 anys o més. I una partida pot durar uns 30 minuts quan ja has jugat unes quantes, perquè les primeres duraran una miqueta més. Què passa a Ricochet Robots? Doncs ens fiquem de ple a una fàbrica on l'ordinador principal s'ha avariat i els robots van perduts per la fàbrica, desorientats. Quina serà la nostra missió? Doncs guiar-los al seu objectiu, planificant els moviments i aprofitant al màxim tots els obstacles. Però qui serà el que ho aconseguirà fer amb el menor número de moviments? Doncs aquest serà el guanyador. Així que anem a veure directament què hi ha dins aquesta capsa. Doncs aquí ho tenim tot, principalment els nostres robots, amb 4 colors, els 4 colors que tradicionalment es posen als jocs, verd, groc, vermell i blau. Després tenim també les fitxes de posició, que es corresponen amb els robots pel seu color. També tenim un robot platejat amb la seva fitxa de posició platejada, que serveix per una modalitat de joc que després us explicaré. Després també tenim aquí les fitxes objectiu. Són fitxes que tenen figures diferents que es corresponen amb les que surten al tauler i després amb colors diferents que es corresponen amb els colors dels nostres robots. Tenim 16 fitxes d'objectiu més una que és la de vòrtex multicolor, que després us explico com funciona. També tenim aquí el rellotge de sorra d'aproximadament 1 minut i aquesta fitxa central en la qual encaixarem les 4 seccions per formar el nostre tauler de joc. Aquí tenim 8 seccions de doble cara per crear diferents combinacions. Per tant, ara anem a veure com es prepara tot per jugar una partida. Doncs el primer que hem de fer és crear el nostre tauler de joc. Per això posarem aquesta fitxa amb les fletxes aquí on us vagi bé i formarem i anirem posant les seccions encaixant-les així, d'aquesta manera. Com us deia, hi ha moltes més seccions de les que utilitzarem a la partida. Això és per crear combinacions diferents, fins a 1.536 combinacions diferents que ofereix aquest joc. L'únic requisit que ha de passar les seccions per ser o per crear un tauler vàlid és que cada secció tingui un color diferent. Si veieu aquí, hi ha aquesta cosa que sembla el nivell que posem quan fem forats a la paret, doncs aquí tenim els colors. Si coincidissin aquests colors en més d'una secció, llavors el tauler no seria vàlid perquè no podríeu jugar bé. Un cop ens assegurem que totes les seccions tinguin colors diferents, doncs llavors ja tenim el nostre tauler. Ens anem a les fitxes d'objectiu, aquestes aquí, les posem totes cap per avall, inclosa també la de vòrtex multicolor, i remenem bé, ho posem tot així, sense que es vegin. Ara posem el rellotge de sorra de manera que tots els jugadors el puguin agafar i després ja podem col·locar els nostres robots al tauler de joc. Aleatòriament i com vulguem, és a dir, l'únic requisit, l'única cosa que no podem fer és col·locar el robot damunt o sobre un símbol de fitxa d'objectiu. Però la resta els podem posar com vulguem. Ho posem així. I una cosa us volia explicar, i és que, com en altres jocs, o sigui, normalment els jugadors escullen un color i són aquell color, en aquest joc no funciona així, o sigui, els robots no són de cada jugador, tots podem moure tots els robots, per tant, cap jugador és un color en específic. Sí? Doncs tenint-ho tot, ara anem a explicar com és el funcionament de la partida. Aleatòriament, el jugador que vulgui agafarà una fitxa objectiu, per exemple aquesta d'aquí, i la posarà cap per amunt a la fitxa central del tauler. Aquesta fitxa ens indica un símbol que apareix, que es correspon amb aquest d'aquí, apareix una sola vegada al tauler, és a dir, un cop aconseguim aquest objectiu, aquest símbol no tornarà a sortir. I després ens indica un color. Aquest color vol dir que a l'objectiu groc només podem moure el robot del color corresponent, és a dir, en aquest cas el groc, el tenim aquí. Què hagués passat si hagués sortit la fitxa objectiu de vòrtex multicolor? Doncs en aquest cas, en aquest objectiu, podríem moure qualsevol dels robots que tenim en el tauler, que suposadament serà el que tenim més a prop per fer el menor número de moviments i arribar a l'objectiu. Llavors, d'aquesta manera també és molt important saber com es mouen els robots. Els robots es poden moure en tots els sentits, però mai en diagonal, és a dir, només en vertical o horitzontal. I una cosa molt important a tenir en compte, aquests robots, vist que la tecnologia, no tenen frens. Per tant, un cop inicien el seu moviment, no canviaran la direcció o no s'aturaran fins que no ensopeguin amb un obstacle. Quins són els obstacles? Els obstacles són aquestes parets aquí, de ferro, grises, aquestes d'aquí també,
que són la part externa del tauler de joc, perquè si no el robot se n'aniria, i passa el mateix amb aquesta d'aquí, de la fitxa o de la figura central del tauler de joc. Els altres robots també són obstacles que podem utilitzar per canviar els moviments del nostre robot. També hi ha altres parets que tenen un color, però aquestes us explico després com funcionen perquè tenen una característica molt concreta. Llavors, us deia, vosaltres inicieu el moviment, és a dir, per exemple, iniciem el moviment amb el robot groc, que és el que hem de moure per arribar al nostre objectiu, llavors no aniríem per caselles, sinó que aquí començaria i no podríem canviar aquí de direcció, perquè aquí no estem xocant amb res. No estem tocant cap obstacle. Llavors continuaríem fins que aquí toquéssim un obstacle. Llavors aquí podríem decidir moure'ns cap aquí o tornar cap enrere, fins a xocar o fins a ensopegar-nos amb un altre obstacle. Llavors, cada desplaçament que fem fins al següent obstacle és un moviment, és a dir, aquest seria un moviment, aquest seria el segon moviment, aquest seria el tercer, i així anirem comptant i sumant tots els moviments que fem fins a arribar al nostre objectiu. Us deia que els altres robots també es poden moure i també poden ser obstacles que nosaltres podem utilitzar per xocar i per ensopegar-nos amb ells. Llavors, si per exemple a mi m'anés molt bé fer aquest primer moviment i després canviar el verd perquè així després ensopegaré amb ell en un moviment posterior al meu, ho puc fer. L'única cosa que he de tenir en compte és que aquest moviment entra en el recompte final de moviments que he fet. És a dir, això seria un moviment, dos moviments, tres moviments, quatre moviments, i aniria així. Després, una cosa també molt important a tenir en compte. Podem rebotar i podem continuar o podem aturar-nos, però sempre arribant a un obstacle. El que no podem fer és aturar-nos aquí. I després, una cosa molt important, imagineu-vos que en comptes de sortir aquesta figura de color groc, hagués sortit la mateixa figura però de color verd. Això ens aniria en aquest objectiu d'aquí. I pensareu, és molt fàcil, aquí tenim el robot verd, seria molt fàcil, en un moviment ja el tenim aquí i ja hauríem agafat l'objectiu. No, perquè la normativa del joc, les regles del joc, diuen que els robots, per agafar un objectiu, han d'ensopegar almenys una vegada amb un obstacle. Si no han xocat amb res i han arribat directament, això no valdria. Per tant, aquest moviment no en seria vàlid. Hauríem de trobar una altra combinació de moviments per tal d'arribar al nostre objectiu. I sempre intentant que sigui el menor de moviments possibles. I una cosa també molt important a tenir en compte és que jo aquí ho estic fent així perquè vosaltres ho veieu molt més clar, però és que en un principi vosaltres ho haureu de fer mentalment, és a dir, imaginant quins seran els moviments que feu i quines seran les combinacions que us permeti arribar al menor número de moviments. I això ho fareu mentalment perquè després us explicaré per què, però crec que anem veient una mica quina és la complexitat de Ricochet Robots. Doncs, anem a continuar la partida. Doncs un cop sabem com es mouen els robots i un cop sabem també com es conforma el tauler de joc i tot, doncs ara sí hi ha que iniciar la partida, és a dir, comença en aquest moment la partida. Imaginem que estem en el moment en què aixequem una fitxa d'objectiu i la posem a la fitxa del centre del tauler de joc i ja sabem que el nostre objectiu és aquesta figura i de color groc. Per tant, en aquest moment tots els jugadors ens posaríem a pensar quina seria la ruta que podríem fer servir per fer arribar el robot groc a l'objectiu groc en el menor número de moviments. Però, com veieu, la pensaríem. En cap moment començaríem a agafar els robots i començaríem a fer proves. És a dir, estaríem pensant i estaríem en el nostre cap, ni apuntant-ho ni res, en el nostre cap, fent els moviments i sumant els moviments. És a dir, també incloent els moviments que faríem servir d'altres robots en cas que els volguéssim moure per xocar-los amb el nostre robot i canviar la direcció. Llavors, en el moment en què un jugador pensa que ha trobat la ruta amb menor número de moviments, que no hi ha una ruta alternativa, per tant és l'única ruta, o que no vol donar temps als altres, que s'arrisca que sigui la ruta, doncs en aquest moment el jugador diu el número de moviments que ell pensa en què podria portar el robot groc a l'objectiu groc. És a dir, jo per exemple diria 7. En aquest moment que he dit 7, agafaria el rellotge de sorra, el giraria i des d'aquest moment els altres jugadors tenen un minut per pensar i per dir quina seria la ruta que ells farien servir. Poden dir el mateix número de moviments o poden dir fins i tot moviments superiors.
Durant aquest minut en què compta el rellotge de sorra, jo també podria pensar altres rutes alternatives, però sempre hauríem de ser amb menors moviments. És a dir, si jo abans he dit 7, ara sí que podria dir una nova ruta que m'hagués trobat de dir 5 moviments, per exemple, però mai podria dir una de 8 moviments. Llavors, un cop passi aquest minut és quan anirem a la següent fase del joc, que seria comprovar aquesta solució que jo he proposat. Però, com veieu, fins ara no hem fet cap moviment dels robots al tauler de joc. Els moviments els farem quan arribem a la fase de comprovar la solució. Que no seria altra cosa que fer la demostració, és a dir, fer els moviments, en aquest cas sí que faríem els moviments per demostrar als altres que el número de moviments que nosaltres hem dit és el correcte i que tots són vàlids per poder arribar al nostre objectiu. Per tant, com jo he sigut la persona o el jugador que ha dit que en 7 moviments puc fer arribar el robot groc a l'objectiu groc, ara em tocaria fer-los, els moviments, només al robot, no a la fitxa de posició. Faríem 1, 2, 3, 4, 5, 6, aquí xocaríem el verd i 7. En 7 moviments tindria el robot groc a l'objectiu groc. Per tant, en aquest moment és correcta la cosa que he dit jo, llavors m'emporto la fitxa objectiu i me la quedo per mi i llavors vindria el moment d'aixecar una altra fitxa per continuar jugant. Però imaginem que, per exemple, jo m'hagués equivocat. Jo hagués dit, per exemple, 6 moviments en comptes de 7 perquè hagués comptat malament o no hagués tingut en compte un moviment que hauria d'haver fet i no l'he comptat en el recompte, etc. Però imaginem que en comptes de dir 7 he dit 6. Jo faig 1, 2, 3, 4, 5, 6, ja me n'adono que m'he equivocat, per tant, en aquest moviment em faltaria. Per tant, ara ve el moment que la resta de jugadors demostrin les seves rutes que han dit ells. Per tant, aniríem a la persona, al primer jugador que ha ofert una ruta menor. Si hi haguessin jugadors que haguessin coincidit, és a dir, si hi haguessin 4 jugadors que han dit una ruta de 7 moviments, doncs començaríem a fer la comprovació pel que primer ha dit que eren 7 moviments. Això ho apuntaríem, per exemple, qui ha sigut el primer, o t'ho has dit tu abans, etc. I llavors faríem les comprovacions. El primer jugador que aconsegueixi arribar o fer arribar el seu robot a l'objectiu en el número de moviments que ha dit, doncs llavors s'emportaria la fitxa objectiu. Què passa si en algun cas ens equivoquem tots? Doncs en aquest cas ningú s'emportaria la fitxa objectiu, sinó que la fitxa objectiu tornaria cap per avall a aquest punt d'aquí, llavors remenaríem i tornaríem a aixecar una altra fitxa. Sí? Clar, imagineu que en aquest cas el moviment, o sigui, la ruta ha sigut molt fàcil, però que després els moviments poden ser molt complexos perquè podem incloure els moviments d'altres robots o fins i tot moure 2 robots, etc. Llavors hem de tenir i recordar molts moviments i pot ser que ens equivoquem moltes vegades. I llavors aquí arribaríem a la final d'aquesta ronda i aniríem a una altra ronda que seria aixecar una altra fitxa. Què hem de tenir en compte, però? És a dir, jo per exemple abans us deia que movem el robot però no la fitxa de posició. Per què? La fitxa de posició ens serveix per recordar-nos d'on era el nostre robot. Per tant, si hem de tornar, doncs ja tenim clar on és el nostre robot. Si nosaltres fem els moviments, hem mogut altres robots i hem arribat a agafar un objectiu, llavors en aquest moment en què jo m'emporto aquesta fitxa perquè he aconseguit l'objectiu i comencem una altra ronda, llavors aquesta fitxa sí que aniria a la nova posició d'on són els robots, tots. I llavors començaríem a comptar des d'aquí. Però no penseu que l'objectiu de Ricochet Robots és acabar les fitxes objectiu i després fer un recompte al final i qui té més fitxes és el que guanya. No, s'ha de guanyar un número determinat de fitxes per guanyar. Això està molt ben determinat al llibre d'instruccions per cada número de jugadors. Com us deia abans, poden jugar d'1 a 10 jugadors i per tant hi ha molts jugadors, per tant hi ha molts números diferents, que ara mateix no me'n recordo, de quantes fitxes s'han d'aconseguir per poder guanyar el joc o la partida. Per tant, si mireu en el llibre d'instruccions ho rebreu. Després també tenim la modalitat de robot de plata. Aquest robot, si el decidim
incloure el joc. És aconsellable que ho feu si heu jugat unes 4 o 5 partides, fiqueu el robot de plata, es comporta com qualsevol altre robot, l'única cosa que com és de plata no aniria als colors de les fitxes objectius de colors determinats, perquè no hi ha cap objectiu que tingui el color plata, vull dir. Però si surt el vòrtex multicolor, llavors en aquest moment sí que el robot plata ens podria agafar l'objectiu i fer-nos guanyar una fitxa objectiu més. És a dir, el podem moure per fer-lo servir com a obstacle i fer-lo ensopegar amb els nostres robots, però no ens servirà per agafar cap objectiu que no sigui el de vòrtex multicolor. Després, us deia, us explicaré després quines són aquestes parets de colors i com funcionen. Doncs ara us ho explico. Hi ha aquestes parets de colors, per exemple aquesta verda d'aquí. Què passaria? Doncs si el robot verd passés per aquí, la travessaria. Seria com, bueno, ja està, no passa res. Estic passant per aquí, seria com una intangibilitat. No canviaria la direcció ni tampoc comptaria un moviment més. Què passaria, però, si fos el robot vermell el que ensopegués amb aquest obstacle? En aquest cas sí que ens canviaria la direcció, però tampoc ens comptaria un moviment, és a dir, això seria un moviment, i aquí faríem 2, però no seria 1, 2, això no ens sumaria aquest moviment extra. I teniu en compte també que teniu una modalitat per jugar una persona, que ho explica, és molt fàcil, es llegeix en 3 minuts i podeu jugar sols en aquest joc i donar-li molt al tarro. Doncs ja ho teniu, 1.536 possibilitats i combinacions diferents per poder jugar, per tant, ja veieu que no us avorrireu ni repetireu massa moltes rutes aquestes. Espero que tingueu molta memòria, molta rapidesa mental i que us ho passeu molt bé amb Ricochet Robots. Fins la propera!